No callarem les dones, no callarem. Contra el silenci de la història que ens ha esborrat sense compassió, conscienciació. No hem existit les dones, tot practicant la submissió, que s'inculcaven de la infància, marginació. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dons, massa cronistes de la història. No hem existit, car no s'ha escrit en els seus llibres la nostra vida. No callarem contra l'oblit les dones. Fa massa segles que ho fem. Defensarem el que ens pertoca. No callarem. Exigirem tots els drets ja conquerits i lluitarem pels que se'ns neguen. Igualtat en el treball i la família. Paritat en les religions que ens honren, com la nostra. Igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, de les empreses, ajuntaments, universitats i institucions. Fora per sempre la imatge cruel de tants homes comandant el món sense la gana. No callarem les dones.